La Llagosta, província de Barcelona, comarca Vallès Oriental, població 13.259 habitants. Destacat: malgrat el seu caràcter eminentment industrial, la Llagosta ha sabut conservar el patrimoni paisatgístic i rural que durant segles va ser la seva principal font de riquesa del municipi. Segregat de Sant Fost de Campsentelles el 1936, va emetre moneda local durant uns anys. Les masies disperses pel municipi, on encara es conserva l'activitat agrícola i ramadera, i el bosc són una bona excusa per perdre's i practicar el senderisme. Tanmateix, per als amants de la bicicleta, també hi ha llargs recorreguts a la zona. Festa Major als voltants de l'11 de setembre.